El pinyonet volador. Vet aquí que, quan comença la primavera, a l'hivern li costa de plegar i per uns dies segueix fent de les seves. Tot jugant a fer la guitza, de tant en tant envia el vent del nord o vent tramuntanal, que s'escola per les muntanyes i arriba a les valls florides. Totes les plantes ja ho saben i aleshores ho aprofiten per pentinar-se. Les tiges i espigues verdes de blat es gronxen i fan onades. Els pàmpols dels ceps ho aprofiten per llevar-se la pols. Les flors obren els seus pètals i alliberen les seves llavors perquè vagin altres flors i les fecundin. Tota la natura aprofita el vent desendreçat del nord per pentinar-se i endreçar-se alhora. Tots, menys els pins, perquè les seves fulles són tan primes i atapeïdes que, en comptes de pentinar-se, la força del vent les fa un manyoc i fins i tot les arrabassa de les branques i les fa caure junt amb les pinyes abans que madurin. Tots els pins es queixen del vent tramuntanal, però ningú no hi posa remei. Un petit pinyonet va decidir cercar una solució i, sense pensar-s'ho dues vegades, tan bon punt va poder sortir de la closca, va demanar-li a un ocellet, que era a punt de cruspir-se'l, que el portés a veure el vent tramuntanal. Em demanes que en lloc de menjar-te et porti a les muntanyes. I per què ho hauria de fer? Perquè vull demanar-li al vent tramuntanal que quan decideixi bufar ens avisi i així nosaltres puguem preparar-nos per l'envestida. L'ocell va quedar meravellat del coratge del pinyonet i, agafant-lo amb el bec i amb molta cura, va emprendre el vol i el va acostar a les muntanyes. Només et puc dur fins aquí. Si pugés més amunt, les plomes se'm gelarien i no podria volar. No t'amoïnis. Segur que trobaré la manera d'arribar al cim. Prop d'aquell lloc hi havia un riu cabalós que baixava de les muntanyes, on hi nadaven una munió d'esturions que s'enfilaven contracorrent per arribar als reveigs del capdamunt del riu i fer, com cada any, la posta d'ous. Esturió, esturió bonic, que em duries entre les teves barbes fins damunt de la muntanya. I ara? Quina cosa més estranya! I per què vol un pinyonet arribar al cim? Vull demanar-li al vent tramuntanal que quan decideixi bufar ens avisi i així nosaltres, els pins, puguem preparar-nos per l'envestida. L'esturió va quedar bocabadat i no s'ho va pensar dues vegades. Va endreçar el pinyonet entre les seves barbes i, aletes amunt, va seguir el seu viatge fins al reveig més alt del riu. Just en aquell moment va arribar a aquell reveig per veure-hi aigua Prímula, la fada dels cels de muntanya i de la primavera, i en veure el pinyonet es va meravellar. Què hi fa un pinyonet aquí tan lluny de les pinedes? He vingut a parlar amb el vent tramuntanal per demanar-li que, quan decideixi bufar, ens avisi i així nosaltres, els pins, puguem preparar-nos per l'envestida. El vent tramuntanal és una mica desendreçat i mai se sap per on para. Et serà difícil parlar amb ell. Aleshores, què puc fer? Se m'acut que jo et podria ajudar. Què et sembla si fes un forat a la muntanya i quan el vent s'escolés pel forat fes un xiulet per avisar-vos? Això estaria molt bé. Tu pots fer un forat a la muntanya? I tant que sí. Jo sóc Prímula, la fada dels cels de muntanya i de la primavera, i aquests són els meus dominis. Au, ja pots tornar a la pineda i anunciar la bona nova. Però el pinyonet no sabia com tornar i, a més, estava molt i molt cansat del seu viatge i ja no li quedaven forces. Tan cansat estava que es va quedar ben adormit. Prímula es va entendrir i va pensar que el coratge del pinyonet bé es mereixia un premi. Aleshores va arrencar-se un bocinet molt petit d'una de les seves ales i li va posar al pinyonet mentre dormia. A l'endemà el pinyonet es va despertar amb el xiulet que feia el vent tramuntanal en passar pel forat de la muntanya que havia fet aquella mateixa nit Prímula. I tot d'una va començar a volar amb l'ajut d'aquella aleta que la fada li havia posat.
Que content que estava el pinyonet amb la seva aleta. No va trigar ni un dia a arribar a la Pineda, i allí ho va explicar tot. I tots els pins es posaren molt contents i ho celebraren amb una bona pinyonada. D'ençà d'aquell dia hi ha molts pinyonets que neixen amb una aleta i així els és més fàcil anar d'un lloc a l'altre. I d'ençà d'aquell dia també, quan el vent tramuntanal xiula, és que anuncia que ve amb força i cal preparar-se per la seva envestida.